el Ter no arriba a la mar. L'Ebre arriba a la mar 2 mesos a l'any. Si es consumen estos canals, no arribarà més a la mar. Esta aigua salada, que 2 mesos a l'any se retrocedeix i regenera el delta fruit de les riuades, quedarà permanentment enquistada a l'alçada de Tortosa, a 45 quilòmetres de la desembocadura. Això, per a nosaltres, és un delicte ecològic. No només mediambientalment, sinó també afectarà a la salubritat de les persones que viuen per aquí. A banda que creiem que seria una pèrdua patrimonial important per al conjunt de Catalunya, que no és de la Catalunya del 2010 ni del 2007, és la Catalunya del futur. Un país que no conserva el seu territori, que no conserva el seu patrimoni, no té sentit de país. I nosaltres és la reflexió que volem fer. I malauradament, moltes vegades ens sentim molt sols. Moltes vegades ens sentim molt incompresos, acusats injustament. Però ho tenim clar. Si no fem el que estem fent, si no tornem a recordar que hi ha moltes maneres de fer les coses, que hi ha moltes maneres de gestionar el patrimoni, que hi ha moltes maneres de fer l'aigua, si no ho fem nosaltres, entenem que vindrà una època molt dura, una època molt fosca, per a tots els rius catalans i per a l'Ebre en concret. Si no ho fan els polítics i les institucions, ho farem a gent de les Terres de l'Ebre. I si en esta cosa, en esta lluita, ens ajuda el conjunt de la societat catalana, penso que farem un gran favor al nostre país i a les futures generacions que puguin vindre. Perfecte. Molt bé, Manolo. Gràcies. T'he parat en el cor. Sí, no, ja... No, molt bé, molt bé. Sí, molt bé. Jo sempre igual. És que m'ho el temps de fer doncs pintar-ho, també,